Hola, nois! Aquí estem un altre cop amb una nova manualitat. Qui és el protagonista? Aquest petit gran tresor que és el rotllo de paper de vàter o el de cuina. De debò que es poden fer coses espectaculars com la que farem avui. I a banda d'això, què necessitarem? Doncs pintures, poden ser acríliques, poden ser aquarel·les, pot ser retoladors, allò que tingueu a casa, llapis, tisores, regla i moltes ganes de treballar i molta imaginació. Veureu que és super però super fàcil. Com començarem? Primer de tot, agafarem el rotllo. Aquí podeu o pintar-lo o no pintar-lo. Si el pinteu, doncs tindrà més gràcia. Marquem, se'n recordeu que ja vam fer la de la branqueta de colors? Doncs és el mateix sistema. Jo marco a 1 centímetre perquè trobo que és una mida que està bé, però que vosaltres podeu fer la que més us agradi. Fem les ratlletes. Ja sabeu que m'agrada que treballeu vosaltres. Aleshores, com vaig dir l'altre cop, si teniu ajudant que us posi el regle i vosaltres amb el llapis heu de marcar. D'acord? Posem el regle i amb el llapis marquem. Moment de les tisores. Qui sàpigui retallar, doncs que retalli. Qui no, doncs bueno, demanem ara ajuda a l'ajudant i que us retalli. Vale. Jo, com que ja sabeu que sóc super treballadora, ja n'he fet uns quants i bueno, els tinc aquí. La manualitat diríem que ja està feta, que és super ràpida. Ara, de què es tracta? De que vosaltres feu servir la vostra imaginació per fer amb aquests cercles el que vulgueu, el que més us vingui de gust. I comenceu a muntar-ho. Podem muntar floretes, podem muntar cercles i ja està. Aquesta és la manualitat d'avui, és super fàcil. Veieu? I a partir d'aquí aneu buscant les formes que més us agradin. Jo us he portat uns quants perquè veieu que es poden fer infinitat de coses i molt variades. Veieu? Una seria aquesta. I és el mateix. He anat enganxant, però què he afegit aquí per donar-li un petit detallet? Botonets. Però he anat enganxant com més m'ha vingut de gust. Una altra que podeu fer és aquesta guirnalda. Veieu? També el mateix sistema. He anat fent floretes i he posat uns botonets al mig. I si la voleu fer més senzilleta, doncs una sola flor. Què us sembla? Accepteu el repte? Vinga, va. A veure qui s'apunta a aquest repte. Molts petonets i us estimo moltíssim. Adeu!